Bon dia a totes i a tots. Avui us proposo un joc, el joc del bingo. Per jugar al bingo, nosaltres necessitarem els daus que vam construir. Recordeu que els vam fer de l'1 al 5, el 6 no el posàvem, per tant haureu de repetir algun altre dels números. Necessitarem una graella i taps o monedes per tal de tapar els números que van sortint. Mireu, us proposo de fer en un full 4 graelles de 9 espais cada una on podeu col·locar números de l'1 al 10. Us n'ha de sobrar un. I podeu compartir aquest joc amb les vostres famílies, amb els vostres germans. És un joc facilet de fer a casa per tal de poder-lo compartir. Avui us proposo jugar al bingo de l'1 al 10. Fins a la propera!